Estem al Baix Ebre, en un poblet que es diu Vítem, a 6 quilòmetres de Tortosa, i formem una empresa familiar. Fa 35 anys que la tenim, però online és del 2006, que vam crear la pàgina web, i el 2010 ja vam fer pàgina online, que és el que ens agrada a nosaltres, donar una venda directa al camp. Bé, al març-abril comencem la poda de l'arbre. Aleshores, després ja comencem l'abonament i, diguéssim, el rec que es fa cada 3 dies a la setmana. A l'agost ja fem una mica l'aclariment de les que no veiem idònies per a la venda i ja les tirem a terra i aclarim una mica més l'arbre. Aquest és el procés d'estar a la maduració. L'entorn que es produeix és pel clima. Estem prop del mar, tenim la terra idònia. La prova d'això és que és un poblet de 1.200 habitants i tenim 4 magatzems de producció. Aquí és un entorn de citrícola 100%. El meu producte, diguéssim, és autèntic, però us diré per què és autèntic. Perquè avui aquesta mandarina o aquesta taronja està aquí a l'arbre i no es collirà fins que tenim la comanda directa del client. D'aquí va directament ja a casa del client. Aleshores no està ni pesticides, no hi ha ni cera, ni manipulació de cap producte. Per tant, d'aquí a la boca.